Shalom. Malauradament, el poble d'Israel no va complir les expectatives. Ja des del primer moment van començar els problemes amb 10 grans errors que van culminar amb el pecat dels espies. Malgrat això, la presència divina no els va deixar i residia dins el tabernacle amb els grans miracles i estan a punt d'entrar a la Terra Santa on poden pensar que les victòries a les conquestes seran perquè nosaltres som tan bons. I la Torà ens corregeix i diu que no és per això, sinó perquè els habitants del país són molt xerecs i malvats, cosa que els fa mereixedors de perdre els drets que poguessin tenir al país. I també és per complir el jurament que feu el Creador als patriarques. Això vol dir que ja des del temps dels patriarques haurien pogut rebre la Terra Santa. Un dels motius pel que això no va succeir en aquell moment fou que els cananeus que l'habitaven encara no havien sobrepassat el límit de maldat, ja que no li podem prendre a ningú el que té sense un bon motiu que depengui d'ell. Seria injust, i el Creador no fa injustícies. I per tant, quan els cananeus arriben al límit insuportable de maldat, i només a partir d'aquell moment, podem parlar de la conquesta del país. Han passat 3.300 anys i la història se repeteix. Per segles havien arribat grups de jueus, més o menys nombrosos, amb l'esperança de poder reconstruir la llar del poble d'Israel. Només ara s'acompleixen les condicions per poder fer-ho. Shalom, shalom.